desde el CED para todas las mujeres y niñas, derecho, igualdad y empoderamiento. Avui, dia 8 de març, Dia de la Dona Treballadora. Entrevistem a Eva Circas Rovira, membre de l'equip directiu del Centre Específic d'Educació a Distància. Bon dia, Eva. Bon dia, com estem? Molt bé, Eva. Dia de la Dona. Tu tens un càrrec de responsabilitat en el CED. Quins són exactament les responsabilitats que tens? D'acord, bé, jo soc vicedirectora al Centre Específic d'Educació a Distància i porto ja 4 anys dins de l'equip directiu. Este seria l'any que fa 5. Aleshores, jo ja portava 4 anys en l'equip fent de vicesecretària. La veritat és que la primera volta que em van proposar formar part d'un equip directiu vaig dir jo què puc aportar ahir, no? De seguida el que pensem totes les dones. N'hi haurà algú que ho farà millor que jo, segur. Ja som nosaltres les primeres que ens posem entre bancs. I ja veus, després d'estar 4 anys com a vicesecretària, van canviar l'equip directiu i la persona que es postulava a director va pensar en mi com a vicedirectora. I vaig tornar a pensar el mateix. Jo, vicedirectora, com? No? Perquè, clar, és com molta més responsabilitat. I després te n'adones que realment és un càrrec directiu, sí, i té la seva responsabilitat, però un equip directiu no deixa de ser això, un equip. Molt bé, molt bé. I en tot aquest procés, en quina mesura has tingut el recolzament de la teua parella? La meva parella sempre ha pensat que jo sóc capaç de tot el que em propose. Aleshores, ell sempre m'ha fet... sempre m'ha recolzat en tot. Sempre que... Ara, totes les decisions que he pres a nivell laboral han sigut consensuades amb ell. No he pres mai una decisió així a la lleugera o pensant només en mi. Nosaltres som un equip, un nucli familiar, un equip, i sempre que se'm planteja un repte professional d'aquesta magnitud sempre li dic m'han proposat aquesta feina, i aquell diu, jo no sé per què em preguntes, perquè sé que diràs que sí, perquè per a mi els reptes professionals són això, reptes, oportunitats. Molt bé. I com compagines aquesta vida laboral amb la vida personal i familiar? Doncs com intentem fer totes les dones i suposo que totes les persones, no? I amb l'ajuda de la tecnologia. I ara tu et riuràs, perquè compartim un calendari de Google i allà posem tot el que tenim tant a nivell professional com a nivell personal. Molt organitzat. Sí, som organitzats els dos en això. I en algun moment has tingut que elegir? T'has donat compte que has tingut que deixar en detriments, diguem, de la vida laboral alguna cosa de costat en la vida personal i familiar? N'hi ha aspectes que fan que pel fet de ser dona tu hagis de renunciar a algunes coses. O a la família t'ho has de plantejar, o la família o la feina. Puc compaginar-ho? Sí, però d'aquella manera, no? I van pensar en mi per a treballar en conselleria en un càrrec, no? Em van telefonar per si m'interessava aquesta feina. Saps quin dia? El dia que va néixer la meva filla. Mare meva. Vaig haver de prendre la decisió, no aquest dia, però en els dies d'estos de postpart, que estàs tan receptiva a tot. I, clar, juntament amb la meva parella, allò sí que era un canvi molt gran, perquè era de fer classes, de tindre vacances en Pasqua, de tindre vacances en Nadal, a tindre una feina que només tenia 22 dies de festa, no? de vacances. I, clar, compaginar la criança d'una criatura que acaba de néixer, jo no sabia això de criar això que era. Però bé, em vaig aventurar perquè vaig pensar, el tren passa una vegada, però no crec que torni a passar per a mi, i vaig haver de dir que sí, no? Potser això hagi condicionat després la meva vida professional? Crec que sí, perquè de fet només tinc una filla. Aquells anys van ser una bogeria. Són decisions que penses que no, però que jo crec que sí, que he hagut de fer renúncies, clar que sí. Molt bé. Si ara estiguérem fent una entrevista a un home, tu creus que li farien les mateixes preguntes?
Dona, el dia de la dona fer l'entrevista a un home... No. Bé, tu creus que una entrevista d'aquest tipus d'èxit professional o de jocs de responsabilitat a un home se li farien les mateixes preguntes? No, encara no estem ahí. No, segurament però en un futur serà estrany fer aquestes preguntes. Quan siga estrany fer aquestes preguntes a un home, aleshores haurem arribat a una normalitat. I des del punt d'educació, des del punt del sistema educatiu, creus que potser n'hi hauria de fer algun canvi o alguna modificació perquè les dones tinguin aquest accés a llocs de responsabilitat? Sí, en el tema de la conciliació, però jo crec que cada vegada els nostres companys estan entrant més en el tema aquest i demanem conciliar tant nosaltres les dones com ells, perquè ells estan cada vegada més implicats en la criança i en la vida familiar. Així que crec que més que polítiques en aquest sentit, jo crec que anem fent aquest camí, jo crec que sí. Bueno, i ja per últim, una dona que tinguera que decidir acceptar un lloc de responsabilitat, quines, hàbits personals d'èxit o quines estratègies creus que té que tindre una dona per fer tindre un èxit professional? Primer que res, no posar-te tu els entrebancs, que la vida ja és difícil i ja venen els entrebancs sols, no? No pensar que tu no eres capaç de fer qualsevol cosa. Un repte no és un problema, un repte és una oportunitat. No tindre por i no posar-te tu, no tancar-te tu les portes. Molt bé, moltíssimes gràcies per compartir la teua experiència amb nosaltres. Gràcies a tu, Núria. Adéu. Adéu. Porque nunca la educación a distancia estuvo más cerca de ti. CED. Síguenos en nuestro canal de podcast.